Som l'Albert, la Sílvia, l'Anna i el Marc i us el representarem amb les titelles i esperem que us agradi molt. Sí? Bravo! Fa molt i molt de temps hi havia un cargol que va sortir a passejar després de berenar. Hola, sóc el cargol de les Rieres de Sol i avui surto a passejar perquè fa molt bo. Ai, quin mal de panxa m'ha agafat. I he menjat aquestes galetes per berenar i ara em fa molt mal de panxa. Hola, cargol! Què et passa? Àvia, tinc molt mal de panxa. He menjat moltes galetes per berenar i ara em fa molt de mal. No et preocupis, jo sóc l'àvia del pastor, que per tot té una solució. De veritat? Que bé! I què tinc de fer, àvia del pastor? Mira, vés al bosc i busca l'herba del poniol. Quan l'hagis collit, fes una sopeta ben calentona i ja veuràs com et marxarà aquest mal de panxa. Ah, sí? Que bé! Doncs me'n vaig al bosc a buscar aquesta herba que m'has dit. Moltes gràcies, àvia! Adéu! Nens i nenes, vosaltres heu vist aquesta herba que diu la iaia? Heu vist per aquí? Sí! Està cap aquí? Sí! Aquí terra? Aquí terra, la veieu? L'esquerra? L'esquerra! Ui, és que sabeu... Cap allà, cap allà! Cap aquí? És que amb aquestes ulleres de sol que porto ni m'he quedat. Mira, ja l'he trobat. Ui, mira, quina por que fa. Saps què? La provaré d'arrencar. Ui! Ui! No puc arrencar l'herba. Ui, que m'ajudeu? Sí! A veure? Ui! Ui! Granota, que té mal a la plata. Carlet, què et passa? Mira, Granota, que avui per berenar he menjat masses galetes de xocolata i tinc molt mal de panxa. I l'àvia m'ha dit que em fes una sopeta d'herba de poniol, però no la puc arrencar. Tu tranquil, Cargol, jo t'ajudaré. Ah, sí? Sí! Va. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. Vinga. Ui! Ui! No podem. No pot. Vai. Què feu aquí? Estem animant el cargol a arrencar l'herba de poniol. Jo soc mal de panxa. Que ens ajudes? I tant que sí. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. Vinga. No podem. Sóc la guineu que gairebé no s'hi veu. Què hi feu aquí plantats? Estem ajudant el cargol a arrencar l'herba de poniol per curar el seu mal de panxa. Ens ajudes? I tant que sí! Vinga. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. Vinga, som-hi. No podem. Bona tarda.
sota el fort de les sabates, que no camina 4 grapes. Hola, Fort, estem ajudant el cargol a arrencar l'herba de Poliol. Ens ajudes? I tant que sí, mentre no embruti les sabates. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, Ajudem el cargol a arrencar l'herba de Poliol. Ui, no podem. Soc una vaca sense taques, però una de les més maques. Què hi feu aquí tots plegats? Que esteu fent una mica sense mi? No, vaca, no. Estem ajudant el cargol a arrencar l'herba de Poliol. Ens vols ajudar? I tant que sí que us ajudo. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, Ajudem el cargol a arrencar l'herba de Poliol. No podem. Pico! Català! Encara dir no, esclar. Sembla molt enfeinats, nois. Que necessiteu ajuda. Sí! Amb la teva força segur que podrem. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, Ajudem el cargol a arrencar l'herba de Poliol. Vinga! Que bé! Per fi he pogut arrencar l'herba. Ara ja em podré fer una sopeta. Moltes gràcies, amics meus. Hola, Picarina, aquesta copa. Ja vol fer la sopeta. Celebrem una festa per celebrar aquesta que hem arrencat l'herba? Sí! Vinga! Vine a la festa! Vine a la festa! Tots plegats van estar saltant, cantant i ballant fins que va ser l'hora de marxar. Vet aquí un cargol, una àvia, una granota, un conill, una guineu, un porc, una vaca i un burro, que aquest conte ja s'ha acabat i si us ha agradat, piqueu la mà.